Bé, és un record, si més o menys. I ara hi ha una sorpresa. I les sorpreses s'han de dir perquè són sorpreses. Bé, mireu, les coses mai no es poden fer sense l'ajuda i la complicitat de molta gent. I amb aquestes conferències hem tingut doncs, ajuda i complicitat. Per tant, jo ara demanaria, aquesta senyora que tira fotografies aquí, que es diu Dolors, la tenim aquí, que vingui perquè li volem agrair doncs, l'amabilitat que té tu. Thank you.